En total són 226 fotografies de l'Andorra dels anys 40, 50, 60 del passat segle. Es tracta de negatius plàstics en blanc i negre que retraten i immortalitzen la transformació de les urbs, però també mantenen viva la memòria històrica dels paisatges rurals més tradicionals. Ha sigut sorprenent perquè abarca els anys 60 i mirant aquestes imatges sembla que estiguis mirant un fons dels anys 30, no? Vull dir que la distància, l'evolució d'Andorra en aquests últims anys, aquest fons ens marca molt clarament que ha sigut ben bé dels anys 60, aquests darrers 40 anys, no? Dels 60 fins ara. Són obra del fotògraf Werner Lengemann, qui, segons diuen, era una persona brillant i plena d'idees. Lengemann va arribar a l'èxit a través dels seus treballs fotogràfics, publicant en premsa. És reconegut per les seves fotos de viatges i en la sèrie d'imatges sobre Andorra podem observar el seu segell de qualitat. Però per què aquest home va arribar fins a Andorra? De moment, és un misteri, i totes aquestes imatges s'han trobat gràcies a la casualitat. Una persona va trobar a través d'internet que hi havia fotos d'Andorra, d'aquest fotògraf alemany, del Lengemann. Nosaltres ens vam posar en contacte a través de tot, per la xarxa amb la vídua, amb la família. Sempre s'ha fet tot mitjançant mails, vull dir que a la persona no ens hem vist mai físicament. El fons ha estat adquirit per un import de 8.000 euros a la vídua del fotògraf. Les imatges van ingressar a l'arxiu el passat 10 d'agost. Ara es treballa en la seva catalogació, unes tasques que s'estima s'allargaran fins a finals d'any. Serà llavors quan tots els qui ho vulguin podran consultar aquest legat únic.